Mala Herba és un projecte d'agricultura, d'agitació rural al ritme de natura, en el que fem cultiu de secà en agricultura regenerativa i ho duem Ferran i jo. Tenim un propòsit que és dignificar la vida i cultura en el camp i ho fem a través del sector primari, que pensem que és el típic del món rural. I ho fem de moment en cultius de secà, armela, oliva i garrofa. El nostre primer projecte ha sigut transformar l'oliva en oli i bueno, bàsicament això fem amb Mala Herba. Estem ubicats a Benlloc. Tenim en total 30 hectàrees aproximadament, 10 en familiar i 20 que ens han cedit les nostres cedidores. Mala Herba va començar en 2020, la idea, com a projecte, i 2021 van començar a comercialitzar els nostres productes, que van iniciar-le l'oli de monovarietal farga i multivarietal. I vam començar en el món de l'emprendedorisme perquè creiem que un projecte així era molt important per al territori i començar a treballar en aquests camps que han estat abandonats i una visió diferent i jove en el món rural. Quan em van donar el premi de Noves Sendes, francament, no sabia que m'ho van a donar a mi perquè no soc una dona rural d'inici i pensava que això era el que a lo millor s'anava a premiar, però el fet de que em donaren el premi em va emocionar moltíssim perquè vaig pensar jo no ho he sigut però les meues àvies sí i al final en aquesta part del projecte que jo sume doncs era algo molt important l'haver apostat pel món rural com una necessitat de tornar a la terra, no? I bé, és això el que se premiava.